La muntanya és la ruïna d'una pàtria capgirada. Allà encara queden casetes amb finestres esquerdades. Els edificis van quedar sota i els fonaments en l'aire. Taules de fusta clavades amb claus allà on un cop hi havia hagut la porta. Escales tuberculoses. A les ruïnes hi ha un poble enterrat. Edificis dintre de patis i balcons amb baranes amb ornaments rústics sota els quals acampen els gats. Si escolteu amb atenció... El carrer de l'estació continua igual com era quan el va pintar Milan Steiner. Arriba de dintre la muntanya. El temple jueu és al darrere del parc, enfront de la cafeteria on van llançar una granada de mà. Una veu profunda i apagada. En pisos subterranis, les llums s'apaguen sense soroll. Les cares dels fugitius, dels assassinats, dels desapareguts, estan fantasmalment buides. Que pregunta sempre. Ens han arreat una altra guerra, i els seus mercenaris i els seus servents més grans continuen sent els mateixos que adorem amb reverència. Ell ens llegeix els versos de Derrota, de Joan Brossa. Ella ens llegeix els versos d'Allà, de Tatjana Gromača. Dues èpoques, dos mons diferents, però una mateixa realitat.